Bé, doncs abans de continuar amb el cafè del matí, saludem de nou en Pau. Pau, bon dia de nou. Què tal? Bon dia de nou. Bé, hem de parlar de rotondes en plural. Sí, perquè aquesta és una de les qüestions que no quedava del tot clara. Per qui no ho sàpiga, estem parlant d'aquest projecte que ha d'anar aquestes dues rotondes a la sortida i entrada de l'autopista, en aquest cas entre Arenys de Munt i Arenys de Mar. És un projecte que ja fa bastant de temps que s'està treballant, ens comentava l'alcalde des del 2019. Per tant, Déu-n'hi-do els anys que han passat. No s'ha pogut aprofundir gaire en aquests anys, però sembla que ara sí estem trobant una solució. Es van reunir la setmana passada els dos Arenys amb el Departament de Territori, concretament amb el secretari de Mobilitat, el senyor Manel Nadal, bàsicament per, com dic, seguir aprofundint en aquest projecte. El projecte existeix, està pràcticament acabat. Recordo que fa un temps els dos Arenys es van queixar de que, per exemple, no es contemplava una opció perquè hi hagués vianants i ciclistes que poguessin passar per aquella zona de forma segura. Això s'ha incorporat en el projecte. Els hi confirmaven el dimecres passat, que és quan va ser aquesta reunió, que hi ha pressupost, per tant no és una qüestió econòmica, que moltes vegades és l'impediment, però en aquest cas no és un tema de qüestió econòmica, i si tot va bé, i dic això de que si tot va bé perquè ja ens ho coneixem, a finals d'any es podria tenir el projecte i començar a licitar les obres. Per tant, lògicament, les rotondes tardaran el seu temps en que siguin una realitat, i una de les qüestions que es posava sobre la taula era precisament buscar alguna solució, mentre no siguin una realitat les rotondes, per evitar tants accidents, perquè en els últims temps, jo diria que s'ha incrementat de forma absolutament fora de lo normal, el que seria el nombre d'accidents en aquella zona, i fins que no hi hagin rotondes s'ha de buscar alguna solució. He pogut parlar aquest matí amb l'alcalde, Josep Sánchez, que ens comentava tot plegat com va funcionar, i sobretot aquest tema, el de buscar una solució ara fins que no arribin les rotondes. Està clar que hi ha una part de sinistralitat que ve donat a l'increment de vehicles. Potser ens en refiem massa quan sortim i passem moltes vegades, hi ha gent que s'ha saltat l'estop i també hi ha persones que baixen molt de pressa. També és veritat que no ajuda, i no ha ajudat gens, la manca del manteniment. Per tant, que no sigui per la manca de manteniment. Si cal un manteniment s'ha de segar, s'ha de tallar les herbes, les males herbes, que no dificultin la visibilitat. Si s'ha d'afegir algun element dissuasori perquè els vehicles no vagin amb tanta velocitat i, per tant, hi hagi una mena de semàfor que es posi vermell si vas massa de pressa, crec que això es pot fer perfectament, garanteixes la seguretat de les persones, perquè si al final hem de lamentar una desgràcia, lamentar vides, això sí que no té preu. Per tant, no serà per uns milers d'euros que no hagin d'escatimar recursos quan hem vist i s'ha demostrat que la sinistralitat s'ha disparat a nivells insostenibles des de fa no gaires, en pocs mesos. Sí, abans no passava això, no? Per tant, alguna cosa està passant que no és normal. Doncs bé, alguna actuació s'hi ha de fer, no? Sí, sí, bàsicament. Jo crec que no hi ha més. No hi ha més. Els números així ho diuen. No diré que anem a accident per setmana, però més o menys la proporció ha d'estar por ahí. Llavors, bé, també es van tractar altres qüestions que no estaven, en l'ordre del dia com a tal, però com, per exemple, l'ampliació del servei de bus cap a l'Hospital de Mataró, també la creació d'aquest servei de bus que vagi cap a Can Ruti, però aquestes qüestions ja les deixem per l'informatiu, l'entrevista ben completa amb el senyor alcalde. Doncs vinga, us escoltem. Baixa a 2:15. Sí, ja us espero com sempre. Fins ara, Pau. Que vagi molt bé.